l'espectacle que l'espectador veurà a la sala gran, en Sergi ha fet molt bé la presentació de com va anar una mica la gènesi de tot plegat, no? O sigui, que és això, és la voluntat de treballar amb l'Emma en un espectacle, amb la Míriam en un altre espectacle, descobrir les dues actrius, descobrir com ens enteníem i la forma de treballar i d'entendre l'ofici que tenen totes dues, i de seguida vaig pensar, són dues actrius que m'agradaria molt veure juntes a l'escenari, els ho vaig comentar totes dues i evidentment em van dir que endavant, i a partir d'aquí la resta és com us ho ha explicat en Sergi. Vull afegir però també que en el cas de l'espectacle, que és un espectacle molt coral, l'Emma i la Míriam són les protagonistes, però els altres 6 actors estan gairebé sempre en escena, és molt, molt coral. Vull afegir també, perquè em fa molta il·lusió, que l'Emma i la Míriam estan aquí des del primer moment i el Jordi Benacolotxa i l'Anna Moliner també hi són des del primer moment, perquè quan vaig començar a pensar en la història que volia escriure, vaig pensar, jo conec en Jordi, conec a l'Anna, ens vam conèixer a Lluny de Nuc i va ser meravellós amb tota la companyia, i vaig pensar que també, a més de l'Emma i la Míriam, volia que en Jordi i l'Anna estiguessin aquí. I em fa molta il·lusió i vull dir-ho i vull dir que quedi clar també, no? I la resta, els altres 4 actors, a mesura que van apareixent els personatges sobre el paper, vaig anar intentant visualitzar quins actors podrien correspondre's amb el personatge, i llavors ja vam anar a buscar els 4 restants, que són en Pep, la Pepa, el Joan i el Carlos Cuevas. La narració que expliquem es contextualitza en aquell 17 de març de 1938. Vull deixar clar que no és en cap moment un espectacle que tingui una voluntat documental, estrictament documental. No és un espectacle històric ni que vulgui fer retrecomptes amb el que van succeir aquells 3 dies, amb aquell episodi tan nefast de la nostra història contemporània. Jo el que he fet és intentar escriure i muntar un espectacle en el que 8 persones, 8 individus que es veuen acorralats per un context històric horrible, el que fan és lluitar i intentar trobar estratègies per sobreviure i passar aquelles hores tan horroroses de bombardejos sistemàtics sobre la ciutat. Penseu que durant aquells 3 dies, cada 2 hores, 2 hores i mitja, els avions alemanys, italians i de l'aviació espanyola bombardejaven sistemàticament la ciutat contra objectius civils, no només militars i polítics, sinó contra objectius civils. Hi havia una norma, un telegrama del Mussolini que deia específicament que s'havia d'aniquilar la ciutadania, s'havia de matar a barcelonins perquè l'ànim dels barcelonins quedés absolutament aniquilat i es rendissin, que era una mica dels últims reductes que anaven quedant de la república aleshores. El que es pretenia era que els ciutadans diguessin prou, que vinguin els feixistes i ens rendim perquè no podem sostenir més aquesta resistència. Aquest és el mapa de l'horror, però la Barcelona de la sala gran que nosaltres hem muntat és una història de vida i d'alegria i de festa. Aleshores, aquest és una mica el contrapunt que nosaltres volem explicar. I nosaltres hem explicat la història d'una casa, que era un món, en què la gent d'aquesta família mai no es va posar en temes ideològics i van anar fent, excepte la jove d'aquesta família Vila, que és el personatge que interpreta la Míriam Iscla, que de joveneta, juntament amb la seva gran amiga / gairebé germana, que era l'Helena, que és el personatge que interpreta l'Emma Vilarassau, elles dues sí que eren 2 dones llibertàries, de principis de segle, mobilitzades a favor dels drets dels sindicats, dels treballadors, de la igualtat de les dones, perquè, com sabeu, també durant aquell període es van tirar endavant moltíssimes iniciatives per la igualtat de gènere i pels drets de les dones. I expliquem la història d'aquestes 2 dones que de joves eren molt reivindicatives i molt militants, però que quan s'apropava la guerra, quan ja la cosa anava de mal borràs, van prendre cadascuna de les dues postures personals i polítiques molt diferents. El personatge de la Míriam, la Núria, que s'havia casat amb el fill de l'industrial i que havia tingut 2 fills, va decidir, malgrat la situació, quedar-se a Barcelona, quedar-se a casa seva, malgrat enviudar perquè per un atac de radicals anarquistes va quedar vídua i li van matar el marit, tot i així ella es queda aquí i intenta resistir. L'altre personatge, que és el personatge de l'Helena, actriu, decideix, quan veu que les coses van de mal borràs, fer el farcell i marxar. Se n'adona que en aquest país les coses no van gaire bé i que ella té aspiracions, ha perdut una mica la fe en les mateixes idees per les quals havia lluitat quan era jove i decideix fer el farcell i marxar. Per tant, durant uns quants anys, durant 4 anys, aquestes 2 amigues se separen. La història que nosaltres expliquem és la trobada d'aquestes 2 amigues. El 17 de març del 38, en plena guerra, quan la cosa està absolutament ja defenestrada,
L'Helena, que porta 4 anys a París fent vida i treballant molt bé com a actriu, decideix fer el farcell, tornar a Barcelona, reunir-se amb la seva amiga de l'ànima i hasta aquí puedo leer. De tot això dels bombardejos, jo crec que una cosa terrible van ser els bombardejos, però més terrible encara va ser el silenci posterior. Jo crec que això es va callar durant molts i molts anys i totes aquelles víctimes i tota aquella gent que va patir-ho va patir, a més, l'oblit. Els personatges són molt de veritat, són gent molt humana, amb les seves contradiccions, amb les seves autoexigències, amb els seus moments de decisió i després de saber-los greu el que han decidit. I penso que tot això, tots aquests personatges ho tenen i junts formen un art de Sant Martí amb molts colors, no? I en aquestes guerres i en totes les guerres hi ha molta gent que són gent, la que hi ha darrere les guerres, no només hi ha ideals, i em sembla que això el Pere ho ha sabut retratar molt. Hi ha amistats i amistats. I és allò quan tens un amic que ha sigut part de la teva vida i te'n vas i saps que està malalt, tornes. D'alguna manera aquesta família està malalta, la ciutat està malalta, no?